demanaré que aneu pensant, ai, espera't, això com ho puc aplicar jo ara? Intentarem que els nostres oients puguin, a través de la nostra veu, el nostre to, el nostre ritme, les paraules, allà on accentuarem els nostres silencis, puguin tancar els ulls i entrar directament de ple en els continguts i pràcticament veure certes imatges. L'explotació de les suredes, o boscos de siures a l'Albera, consisteix en llevar l'escorça manualment cap a interior que se regenera. A poc, floc, floc, floc a poc, floc, floc, floc a poc. És una cantarella, eh? Agafeu l'anorac, agafem el gorro, nos posem el gorro. A mitjana secció o gran secció comencem la lateralitat, eh? La mestra mostrarà objectes que tenen relació amb l'hivern i fotografies en paisatges del país de la Senyora de la Neu. En els moments difícils sou aquí. Quan em sento sol, dolçament m'estiro, a mercè del desconegut, amb la consciència ben tranquil·la. Els records són la meva benzina, les abraçades la meva energia, els petons el meu motor. Els ulls guarden secrets que la boca no diu. Les celles ballen quan el cor dubta i el nas recorda olors d'ahir. Les orelles escolten silencis, les galtes s'encenen d'emoció, els llavis tremolen cercant un petó. Ha estat molt interessant aquesta formació. Hem après moltes coses. Per treballar les classes amb els alumnes és molt interessant, perquè els alumnes viuen en un entorn o en un departament que potser no coneixen i és molt interessant. Penso que si m'ha interessat a mi, potser arribaré a interessar els alumnes també de la mateixa manera.